En Pepet avui a veure el metge ha anat i se li ha queixat de molt de mal de panxa. I el metge li ha receptat: fregues a la panxa, fregues a la panxa, fregues a la panxa per anar tirant. Fregues a la panxa, fregues a la panxa, fregues a la panxa per anar passant. Fregues a la panxa, fregues a la panxa, fregues a la panxa per anar tirant. Fregues a la panxa, fregues a la panxa, fregues a la panxa per anar passant. En Pepet avui a veure el metge ha anat i se li ha queixat de molt de mal d'esquena. I el metge li ha receptat: fregues a l'esquena, fregues a l'esquena, fregues a l'esquena per anar tirant. Fregues a l'esquena, fregues a l'esquena, fregues a l'esquena per anar passant. Fregues a l'esquena, fregues a l'esquena, fregues a l'esquena per anar tirant. Fregues a l'esquena, fregues a l'esquena, fregues a l'esquena per anar passant. En Pepet avui a veure el metge ha anat i se li ha queixat de molt de mal de cuixa. I el metge li ha receptat: fregues a la cuixa, fregues a la cuixa, fregues a la cuixa per anar tirant. Fregues a la cuixa, fregues a la cuixa, fregues a la cuixa per anar passant. Fregues a la cuixa, fregues a la cuixa, fregues a la cuixa per anar tirant. Fregues a la cuixa, fregues a la cuixa, fregues a la cuixa per anar passant. En Pepet avui a veure el metge ha anat i se li ha queixat de mal a tot el cos. I el metge li ha receptat: posa't a ballar, posa't a ballar, posa't a ballar i se't passarà. Posa't a ballar, posa't a ballar, posa't a ballar i se't passarà. Posa't a ballar, posa't a ballar, posa't a ballar i se't passarà. Posa't a ballar, posa't a ballar, posa't a ballar i se't passarà. Posa't a ballar, posa't a ballar, posa't a ballar i se't passarà. Posa't a ballar, posa't a ballar, posa't a ballar i se't passarà. Posa't a ballar, posa't a ballar, posa't a ballar i se't passarà. Posa't a ballar, posa't a ballar, posa't a ballar i se't passarà. I a veure el metge ha anat i se li ha queixat de molt de mal de panxa. I el metge li ha receptat: fregues a la panxa, fregues a la panxa, fregues a la panxa per anar tirant. Fregues a la panxa, fregues a la panxa, fregues a la panxa per anar passant. Fregues a la panxa, fregues a la panxa, fregues a la panxa per anar tirant. Fregues a la panxa, fregues a la panxa, fregues a la panxa per anar passant. En Pepet avui a veure el metge ha anat i se li ha queixat de molt de mal d'esquena. I el metge